Aquest nen que hi ha a la incubadora sóc jo. He nascut fa poc més de mitja hora a l'Hospital Trueta. Sóc un nadó prematur i m'han portat a cures intensives perquè he pesat menys de 2 quilos i el meu organisme està en perill. No us espanteu, estic en bones mans. Aquí tenen una unitat especialitzada en l'atenció als nounats, com jo. Tornaré a l'hospital als 15 anys, amb una ferida greu a la panxa perquè em clavaré el manillar de la bici fent-me el milhomes davant dels meus amics. Els serveis d'urgències i de cirurgia general em curaran i m'estalviaré de feinejar al jardí de casa durant una bona temporada. Uns anys més tard, el meu germà gran es llicenciarà en Medicina i Cirurgia a Girona i farà la residència al Trueta. Un dia de guàrdia ajudarà a atendre el meu veí, en Cesc, que jugant a futbol patirà un traumatisme al cap. Degut a aquest accident, li detectaran un tumor cerebral que els neurocirurgians podran operar. El deixaran com nou. Les meves filles bessones, la Sara i la Clàudia, també naixeran al Trueta. Tot i ser un parc de risc, l'equip de ginecologia que ens atendrà farà una feina fantàstica i tot anirà perfecte. Seran 2 nenes meravelloses. Durant uns mesos no podré estar tan per elles com voldria perquè el meu pare, que és diabètic i ve sovint a l'hospital a fer-se controls, li diagnosticaran un càncer de colon que ens tindrà molt amoïnats una bona temporada. Per sort, els cirurgians del Trueta l'operaran amb èxit i tornarà a estar en forma ben aviat. Jo tindré un atac de cor als 51 anys quan estigui jugant amb les meves filles. Pobretes, s'espantaran molt. Però al Trueta em salvaran la vida un cop més. S'activarà un circuit que es diu codi infart i l'equip de cardiologia de l'hospital em destaparà l'artèria embossada i em resoldrà el problema ràpidament. No tindré més problemes. Bé, és clar que en tindré, els habituals en qualsevol vida, oi? I ara, si no us importa, us deixo, que estic molt cansat. Acabo de néixer i, com ja sabeu, néixer és esgotador.